Soc president de todos los valencianos y suena absurdo, pero hablo en castellano. Crec que els encante, però soc de Alicante. Volem ser Murcia, todos somos Levante. Catalanistas y unos separatistas. Madrid la odien y a todos los laístas. Millor tallar-ho, adoctrinar de zero. Bachillerato, autores valencianos. Carlos Mazón Divisió, no me gusta esa copla. Jo soc més d'Eurovisió. Allí donen farlopa, que vaig a dir que no a un sou que és vitalici. M'agrada eixe vici, fora els carrils bici. Males gestions, corrupció, estava en el ventorro. La Català i el Montbó em xuplen el pixorro. No li tinc por a la llei, perquè faça el que faça,